Avui ens endinsem en la història d'un referent en la cuina saludable i innovadora, Roberto Bosquet. Més conegut com a Chef Bosquet. Natural de Vila-real, aquest reconegut chef ha captivat més de 2 milions de persones a les xarxes socials amb les seues propostes culinàries que combinen aliments saludables amb sabors irresistibles. Fundador dels restaurants Naked and Seated i autor de llibres supervendes, Bosquet ha aconseguit portar la seva filosofia de cuina a llars d'arreu del país, demostrant que menjar sa pot ser un autèntic plaer. Ara sí, estic vivint de la cuina, de les meves receptes, però jo no vaig començar a ensenyar a la gent a menjar en l'objectiu de guanyar diners, sinó jo vaig començar en l'objectiu d'ajudar a la màxima gent possible a cuidar-se i a disfrutar del menjar. Així que el meu objectiu és seguir creixent i arribar al màxim de persones possibles. La vivència personal que més me connecta amb la cuina és els meus inicis, perquè jo, quan estudiava per a bomber, jo volia rendir millor perquè al final per a aprovar les oposicions tens que ser el millor. I clar, no podia estudiar més i tampoc volia entrenar més. I vas dir, què és el que em podria ajudar a rendir millor? I pues menjar millor. No menjava malament, però sempre es podia millorar. I vaig fer un canvi a menjar més saludable. Com me va ajudar, quan vaig aprovar les oposicions vas dir vaig a intentar seguir este ritme de vida i este estil de vida i de cuina per a poder seguir cuidant-me, però clar, el menjar saludable en 2010-2011 era molt avorrit. Era tot bullit, tota la planxa, sense postres, sense salses. Això ha estat bé durant aquesta època d'estudis, però clar, he sigut disfrutar d'això durant la resta de la meva vida. Tinc que fer un canvi. I el que vaig fer va ser experimentar molt a casa, que clar, jo no sabia ni pegar-li la volta a la tortilla, per a que us feu una idea. Què passa? Que vaig començar a investigar. Al principi m'equivocava molt, però clar, m'has donat compte que també el que més disfrutava jo era estar en la cuina cuinant, i vaig estar investigant fins que ja van començar a eixir les coses bé i ahir vaig fer el canvi de bomber a cuiner. Sempre intente que si hi ha possibilitat d'elegir producte local o el mateix producte de fora, sempre el de casa, per a premiar tot l'esforç que hi ha així. Quan elegir els productes que siguin de la major proximitat, de la terreta, per supost, i també és que l'impacte mediambiental que té comprar fora és molt gran. Pues la carxofa a la meva cuina té molta importància, sobretot a partir de gener, la veurem hasta maig. Jo intento introduir-la pràcticament de qualsevol forma i especialment en els arrossos. Quan ixes fora te dones compte del producte increïble que tenim. I clar, en molts llocs hi ha carxofa, però clar, de Benicarló, pues, la veritat és que no hi ha cap. Hola, ¿teniu carxofes de Benicarló? Sí, se fica. Pues fican 3 quilets, por favor. Pues la meva cuina la definiria realment és cuina saludable. Sí que és cert que tradicionalment s'ha menjat d'una forma, en teoria era saludable, i jo el que faig és cuinar de la forma més saludable possible i també intente introduir tradició, però el menjar tradicional moltes voltes el que faig és pegar-li una volteta per a convertir-lo en saludable, perquè moltes voltes hi ha plats que són tradicionals que són quasi saludables, però clar, no seria adequat abusar d'ells. Pues per a mi és un orgull, sobretot perquè són premis de la terreta i clar, que te valoren d'aquesta manera així en casa té molt més valor de quan és un premi de fora. Pues ja la gent de Benicarló, respecte a la carxofa, es diria algo molt clar. Sempre que isquen fora, es presenten dient d'on sou? De Benicarló. D'on és la carxofa de Benicarló? Vosaltres esteu acostumats
a tindre la millor carxofa del món i vos penseu que tot el món la disfruta, però no, sols la disfruteu vosaltres i qui vos coneix. Així que el que teniu que fer és sempre dir soc de Benicarló, d'on és la millor carxofa del món. Amb la distinció de Carxofa d'Or 2025, l'Ajuntament de Benicarló reconeix no només la creativitat i l'excel·lència gastronòmica del xef Bosquet, sinó també la seva capacitat per promoure uns hàbits alimentaris saludables que encaixen perfectament amb l'essència de la carxofa de Benicarló. La seva trajectòria marcada per la passió, l'esforç i la innovació projecta la nostra gastronomia més enllà de les nostres fronteres, consolidant el nom de Benicarló com un territori d'excel·lència culinària, una distinció que fa justícia al seu impacte en el món de la cuina.